no hi cabia ni una agulla. Fins i tot, gent que va voler entrar es va veure obligada a marxar, i és que l'aspecte que presentava el centre cultural era immillorable. Algunes de les composicions més famoses de Mozart van ser les encarregades de conformar un concert que versionava els temes del músic austríac. Laura Mejía era l'encarregada de posar la veu a les peces amb l'acompanyament d'instruments com l'acordió, el clarinet baix, el violí o el flugel, a més d'altres de corda pinçada. L'espectacle, dirigit per Eduard Iniesta i Pablo Paz, va enganxar els més petits des del primer moment, en el que va ser una proposta innovadora. Els sis músics no es limitaven a tocar dalt de l'escenari, sinó que també envoltaven el públic assistent i el convidaven a prendre-hi part en moments puntuals. L'animació, doncs, va ser la tònica que va propiciar que el concert acabés resultant un èxit.